Sexualitat a Espanya i ho va fer des de Mallorca. Joan Miquel Perpinyà recorda ara que va suposar sortir a la portada de la revista Cero reivindicant els drets dels gais. Ara, assegura, les coses són més senzilles, però queda camí per fer per aconseguir la igualtat total. Aquesta portada va sacsejar la Guàrdia Civil fa una dècada. Joan Miquel Perpinyà, secretari general de l'Associació Unificada de Guàrdies Civils de les Balears, va declarar públicament la seva homosexualitat. Era imprescindible, diu, donar visibilitat al col·lectiu. Afortunadament això ara ja avui en dia no és necessari ni és notícia, però és cert que ha hagut una evolució brutal en els drets dels homosexuals i les lesbianes i que ara m'ho adonem compte que allò feia falta, donar visibilitat i que va ser un èxit si tenim en compte com estem avui en dia. Joan Miquel Perpinyà va donar la cara per reclamar el dret d'una parella homosexual de viure en una casa quarter de Palma. I es va aconseguir. L'any 92, quan governava la majoria absoluta el Partit Popular i el president Aznar, no? Vull dir que és una cosa que vàrem aconseguir. I bueno, tot té la seva part positiva i la seva part negativa, però òbviament qui reclama drets sap que està exposat a patir certes represàlies i bueno, jo ho sabia i ho vaig acceptar. Avui dia, altres parelles homosexuals viuen a les cases quarter de la Guàrdia Civil gràcies a la via oberta fa 10 anys. S'ha avançat molt en el camí de la igualtat de drets, però la lluita, diu Perpinyà, ha de continuar. Hi ha gent i més tots de la dreta més, diguem, intransigent i més lligada a determinats sectors de la Iglésia Catòlica que volen fer passes enrere i això s'ha de vigilar molt a prop. Tot i que la situació pels homosexuals ha millorat molt aquí, Perpinyà assegura que s'ha de fer molta feina entre els més joves i en altres països veïns. I avui us podrem mostrar les primeres imatges del tràiler del llibre